destrucció, amarga carabacera, amb el pare carabassó, que passen jocs de plena pedra, paper i tisores, i pinten el Samoni en lloc del pas de peatons. En 2006 me vaig anar a estudiar fora. He vingut a fer un màster. ¿Por qué millones de valencianos estamos saliendo de nuestros hogares? Aquí estem a Berlín. En mi caso, Brasil. Jo vaig vindre a Barcelona en l'any 2000. Estic així en Alemanya, en Berlín. Estic vivint a Sevilla. I el que està clar és que hi ha més possibilitats. Importantíssim, imprescindible. Vive Roig. Vaig decidir que necessitava obrir la ment i canviar la meva vida. Esperant obtindre alguna beca postdoctoral per anar-me'n fora a l'estranger durant 2 o 3 anys. El nivell de vida és una mica més acceptable. I això, i així estem. A mi, per exemple, la forma de ser de les persones de l'Horta m'encanta. Així la gent és molt rància. La terreta et dirà així que das hipòcret cap avall. Sanidad pública, sanidad pública. Va, Alberto, tío, no te enrolles. Saca la porra, no preocupes. Mires, únete. No nos mires, únete. Que nos hagamos su dedo, vaya. Vamos. Otra cosa a añadir es que nuestras protestas, como veis, siempre son pacíficas, no tienen ninguna ideología política, simplemente por la policía nos hemos visto obligados a hacerla afuera, ya que estamos, según nos han dicho, arreglándonos a una pista. Habla. ¡Que voten la falla! ¡Que voten la falla! En estos moments acaba de caure el pont, ha destrossat totalment esta carretera, és la imatge de la destrucció.
Bé, jo vaig eixir de l'armari fa 11 anys o 12 anys, vaig eixir perquè començava una relació estable que pretenia ser-ho ja en aquest moment, després d'haver tingut algunes relacions molt esporàdiques, no? I vaig pensar que no seria just començar una relació sense dir obertament a la meva família que era homosexual i que anava a començar una relació amb un xic que avui en dia és el meu marit. A la primera que li vaig dir va ser a ma mare i l'experiència va ser positiva, encara que al principi va haver un cert xoc per part de ma mare perquè no s'ho esperava i tampoc no acabava d'entendre molt bé, me feia preguntes si això significava que també m'agradaven els xics i les xiques, jo li vaig aclarir que no m'agradaven els xics. Vaig presentar-li a José, que és el meu home avui en dia, a ma mare i a la resta de la meva família, i a partir d'ahir començarem a viure una vida plenament normal i visible, que és l'important. I jo vos recomano que eixiu de l'armari perquè és una forma de reconèixer-te a tu mateix i d'aconseguir una dignitat que si no eixes de l'armari no acabes de tindre mai, perquè sempre sembla que estàs fent una cosa que no és del tot correcta. Amunt, València. Vicent. Fallers de Sant Jordi des de sempre. Vicent, està pagat el puro, que és que... Què passa? Està tot molt mal. Està tot molt mal. Molt mal està tot. Ahora sí que sí. Valencia lidera el ranking. El número de las manifestaciones y protestas es proporcional a los recortes y a la corrupción. Se multiplican ya por 5 las movilizaciones con respecto al mismo periodo del año pasado. La reforma laboral fue la gota que colmó el vaso para muchos. El resultado, una huelga general y el aumento de la conflictividad social. És la 1:39 de la nit i totes les llums de pont de fusta estan enceses per a celebrar no sabem què. Ahí estan. L'últim metro ha passat fa 2 hores quasi i queden 4 hores per a que passi el pròxim. Per si algú se vol sentar, que tinga bona llum per llegir. Les retallades que estan imposant-nos, tant en educació com en serveis socials, com en sanitat, com en qualsevol cosa que tinga que veure amb serveis públics, és simplement que el sistema capitalista necessita cada vegada més beneficis i la manera d'obtenir aquests beneficis, a banda d'explotar els treballadors i les treballadores, és privatitzar tot allò que fins ara era públic. D'aquesta manera estan privatitzant-ho tot, estan venent-ho tot i estan deixant-nos a la societat sense una sèrie de drets que s'havien adquirit durant molts anys de lluita i una sèrie de drets pels quals molta gent havia donat fins i tot la vida, i estan abocant-nos a una societat en la qual hi haurà moltíssima desigualtat.
Lo que jo volia era germanor, perquè sóc fallero. Perquè sóc fallero. Perquè sóc fallero. Perquè sóc fallero. Gastar. Gastar 8 anys malgastant. Gastar. Gastar 8 anys malgastant. Gastar. Gastar 8 anys malgastant. Que ho dic en sèrio, jo no ric. Jo sempre de fes era ajuntament i la meua terra. Pa que mos voten, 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 pa que mos voten. I que feren més, d'això, hospitals, de la pancarta. Gastar, gastar 8 anys malgastant. Gastar, gastar 8 anys malgastant. Pa que mos voten, pa que mos voten, pa que mos voten, pa que mos voten. 8 anys malgastant. Gastar, gastar, gastar. Gastar, pa que mos voten. Vamos a ver, empecemos por algo sencillo, ideas básicas. Sabrá cómo funciona un banco, ¿no? Hombre. Bueno, así por encima, tampoco hay que pasarse, ¿no? Así por encima, yo dejo dinero al banco y me dan un interés, ¿vale? ¿Vale? Mira. Con mi dinero el banco negocia, saca beneficios, construye grandes edificios, patrocina cosas, viven ustedes, reparten dividendos y hacen propaganda para que yo vuelva al banco a pedir créditos que cobren un interés triple del que me dan a mí, o algo así. E patacam de Norenau